Jugadors internacionals i nacionals d'elit confien en ell per curar-se de les seves lesions. El nostre convidat d'avui és de l'Aldea, al Baix Ebre, i per les seves mans han passat els millors futbolistes del món. Donem la benvinguda al doctor Ramon Cugat. Doctor, molt bon dia. Bon dia. Com estem? Molt bé. Molt bé. Tot bé. Tot bé, no? Sí. A veure, té un currículum... Pot ser que el repassem, eh? Traumatòleg especialista en cirurgia ortopèdica i en medicina esportiva. Pioner en operacions d'artroscòpia i traumatologia amb cèl·lules mare. Treballat en hospitals d'Espanya, Estats Units, Anglaterra. Ha fet pràcticament de tot, podem dir. Bueno, ja han passat molts anys, lògicament. Però hem de dir que el seu pare volia que es dediqués a la trajectòria familiar, que era la pagesia. L'agricultura, sí, totalment d'acord. I què va passar? Primer, els meus primers passos van ser a la terra. Ajudant a la família. Al delta de l'Ebre, sí. I què va passar? Perquè va arribar a fer de pagès, eh? Sí, sí, sí. Jove, jove, però als 15 anys... I en sé. Encara ara podria estar perfectament. Sí, quien tuvo, retuvo y guardó para la vejez. Però ara ja no s'hi dediquen, això del camp. I tant. Ah, sí? I tant, sí. Tinc terra. Però on, a l'Aldea o a... A l'Aldea, a Tortosa, a Lleida, aquí... I la dirigeixo jo, encara. Va controlant. Sí. Poc, però alguna cosa controlo. Molt bé. I què va passar? Als 15 anys? Bueno, doncs que vaig venir... Va marxar del poble. Vaig venir a Barcelona per veure si fitxava pel Barcelona. I quan era juvenil, doncs, bueno, vaig venir i m'hi vaig quedar. I llavors vaig haver de canviar, doncs, la meva trajectòria. Va jugar al Barça... Juvenil, sí, amateur. Juvenil durant 6 anys. 6 anys. Però s'ho va haver de deixar. Sí, perquè primer jo veia que la meva carrera no era el futbol i després que era incompatible amb la medicina. Perquè quan decideix que la seva vocació està més cap a la medicina que no per jugar als camps de futbol? Bueno, en si, el que em va dirigir a la medicina va ser el doctor Josep García Cugat, de por descansa. Que no era família, inicialment? No, no, el que era el meu tutor era el meu tutor aquí a Barcelona, i llavors, quan vaig acabar ja al preuniversitari, em va dir, què vols fer? I dic, home, què t'agradaria estudiar, tu? I vaig dir, home, doncs, enginyeria o arquitectura. Diu, bueno, em sembla molt bé, doncs mira, demà vés aquí al carrer Casanovas, que a l'Hospital Clínic, vés i matricula't. Dic, però allà no està enginyeria ni està arquitectura. Diu, no, allà està medicina, que és el que tens que fer tu. Ara ens podem fixar en els nens més petits, aquests que comencen a jugar a futbol i que també tenen aquesta pressió si acabaran jugant al primer equip del Barça. Què els recomana per evitar, per exemple, una lesió de genoll, que és la seva especialitat? Doncs sempre que estiguin ben preparats. Jo sempre els dic, entengueu aquesta frase que us diré ara. Per fer esport has d'estar en forma. Mai facis l'esport per estar en forma. Estiràs en forma per fer l'esport. Què vol dir? Que el genoll és un element que té moltes lesions. No és la número 1 en quantitat, però sí és la número 1 en qualitat. És la més perillosa en lligaments i meniscos i cartíl·lac. Són els tres elements més importants del genoll. I el genoll, perquè estigui bé i eviti lesions, té que estar en forma. I què vol dir estar en forma, el genoll? Que té que tindre molt bona mobilitat, molt bona estabilitat, i l'estabilitat que nosaltres podem preparar perquè un jugador no es lesioni tant és condicionar-li de l'element dinàmic del sostén, de l'estabilitzador dinàmic que té el genoll. I aquests són els músculs amb els seus tendons, perquè els altres són estabilitzadors estàtics, com poden ser els lligaments, poden ser la càpsula i poden ser els meniscos. Jugadors coneguts. N'ha nombrat uns quants abans. Molts del Barça, però sempre ha dit que no treballaria directament en un club. No, és que a mi m'agrada molt la mutualitat de futbolistes. Ha sigut, jo diria, la meva vida, la mutua de futbolistes. Per què? Perquè en poc temps veus una quantitat de lesions que t'ajuda a tindre una gran formació. Perquè l'experiència s'agafa realment en un lloc que hi haguin moltes lesions. Diríem, en un gran hospital, amb una gran afluència de lesionats. I aquesta la tens a la mutua de futbolistes, que és una entitat
que normalment és pionera en el món. No a Catalunya, no a Espanya, no a Europa, al món. I el senyor Cugat l'ha portat el seu nom per, no, per no, part del bueno, món, eh? M'ha agradat molt tindre aquest dualisme entre Mutualitat i jo, però és, ha de pensar que és una entitat que es forma el 1930. Però ja el 1924, ja del 24 al 30, ja va fer els seus pinitos com a entitat, que ja van haver una sèrie de doctors que van procurar tractar els jugadors de futbol. I això és una idea que neix en aquí. En el món jo no en conec cap que tingui tanta antiguitat. Senyor Cugat, per acabar, vostè no ha perdut els orígens, continua sent de l'aldea. Sí. El van nomenar fill predilecte de l'aldea. De fet, no fa gaires anys va fer fins i tot el pregó de festes, o sigui, el tenen molt en compte. Sí. I té un hobby. Quin hobby té? El cultivar palmeres. Ah. Sí. Palmeres. Palmeres. En té 30.000? No ho sé, bastante, sí. De tot el món? Com és aquesta afició? Bueno, és que com sóc pagès, pues bueno, poder-les cuidar pues també m'agrada, o que me les cuidin, a pesar que ara estem passant un mal moment. Amb les palmeres? Exacte. Amb aquesta plaga també de... Exacte, que ens les maten, sí. Però bueno, hem de mirar de cuidar-les i que poguessin fer una Catalunya verda.